Com ja sabeu, aquí al Montseny tenim 1.600 varietats de plantes. Tenim, a més, gent que s'ha passat tota la seva vida buscant-les i identificant-les i sabent de què servien. I nosaltres vam ocupar, gràcies a un senyor que es deia Martí Miralpeix, una ribera de la Tordera, i en aquest últim any ens hem anat passejant amb un altre Martí, que és el Martí Boada, per organitzar una espècie de joc així de l'època que corre, que és un joc, no és un joc de pistes, és un joc de QRs, de manera que tu podràs arribar en aquest indret i a partir dels QRs podràs passejar amb el Martí Boada i el Tortell Poltrona i assistir a la conversa que tenen entre els dos per anar identificant i sapiguent on estan. La inauguració del festival i de la festa que muntarem el dia 3 d'abril, que s'inaugurarà tot el festival, però també l'activitat de la natura ens parla de bon matí, i llavors ho acabarem amb una festassa amb el Poni Pissador. Pels que no conegueu el Poni Pissador, són un grup de per aquí, del Maresme, que són una gent que fa música així més aviat folclòrica i ens fa molta il·lusió que vinguin perquè, a més, ells ens han explicat que amb ells també els hi fa molta il·lusió perquè de petits venien al circ i que serà per ells més igual que per nosaltres, una cosa que els omplirà més enllà de fer festa o de fer diners, sinó d'omplir i enriquir l'ànima. Aquest any tornem a recuperar la fira, que també és una de les nostres propostes que té molt d'èxit, que és que durant tot un dia hi ha tallers, animació i espectacles. En aquest cas, i parlant també una mica de la música, hi haurà un concert dels Xiula. El Xiula, que és una banda de música que es caracteritza perquè tracten justament els nanos com a individus intel·ligents i tenen lletres i músiques treballades, bones i que arriben als nanos. Verdura i peix, verdura i peix, verdura i peix. Sí, us sona la cançó de Verdura i peix, però els nanos la canten. I el dia de la fira, a part del concert del Xiula, tindrem a la Maite Guevara, que ve d'Euskadi, del País Basc, tindrem a les Konika, que són una trup de 6 acròbates europees, diguem. Bé, dins la carpa, mentre no diguin el contrari, portarem mascareta. Però com que això es va obrint mica en mica, també ara tenim menys informació, perquè ara la guerra ho ocupa quasi tots els telenotícies. Però sí, seguirem les mesures que estiguin dictades pel Procicat en el moment que comencem, el 3 d'abril. Com que hi ha moltes activitats a l'aire lliure, ens podrem alliberar de la mascareta en molts moments. Sí, l'any passat ens va passar que a l'exterior s'havia de portar i tothom anava amb mascareta i de cop es va dir que als exteriors ja no calia i era molt xulo veure com totes les famílies arribaven perquè es deixen el cotxe més aviat lluny i venen caminant i totes les famílies ja arribaven respirant aire pur amb les cares destapades i feia molt de goig. O sigui que el dia que ens deixin farem una llançada de mascaretes a l'aire, com els nens amb les gorres per les escoles.